Barcelona, 25 de setembre de 2020. Convocatòria climàtica. Convocatòria per el que seria la quarta vaga global pel clima, tot i que aquest any ni és una vaga ni tampoc pot ser una gran manifestació, però bueno, doncs en el que vindria a ser aquesta quarta gran acció del moviment a nivell internacional, sortim pel que hem anomenat Dia d'Acció Global pel Clima. Yo recuerdo, tenemos Terrassa, Girona, Sabadell, creo, y aquí en Cataluña, y en todo el planeta hay manifestaciones. L'indicació bàsicament que tenim va sota el lema de vida digna, treball digne, futur digne, ja que creiem que clima i treball són dues coses molt relacionades i com creiem que les maneres de treballar ens condicionen les nostres maneres de viure i com per tant necessitem repensar el nostre model laboral. No estem buscant parxes, no estem buscant solucions que siguin curtoclassistes, sinó que estem buscant solucions a llarg plaç. Això vol dir que cal repensar les nostres estructures i les nostres maneres de fer i de viure. Això vol dir canviar les coses. No bueno, tenemos otra que apostar por el cambio, sea como sea. Yo tengo la sensación que la lucha es una lucha más de cultura y de discurso que una cuestión de propuestas técnicas, tecnológicas y tal. Esta ya están sobre la mesa desde hace mucho tiempo, pero no, hasta ahora no han sido relevantes como para cambiar el rumbo. Pues volem expressar la nostra preocupació de com està el planeta, a la vegada que volem fer especial èmfasi en que no tenim un altre planeta bé, que hi ha culpables de tirar verí, com és Ecoembes, una organització que s'encarrega d'impossibilitar que es redueixi el plàstic, la utilització del plàstic, que hi ha responsables d'aquest desastre climàtic, i a la vegada pues, també volem ajudar aquest jovent que està prenent consciència a formar part d'aquest col·lectiu que vol canviar aquest món, que vol recuperar aquest món. De fet, el que creiem és que la crisi climàtica és una expressió d'una crisi sistèmica més profunda i la volem emmarcar en aquest context. Volem que hi hagi aquesta consciència de crisi global. El clima és un factor que és causa d'aquesta crisi i que més l'agreujarà, sense cap mena de dubte. Però molt de compte, perquè la solució no pot ser un creixement disfressat de verd que també aposti per continuar pues això, augmentant l'acumulació de capital forever. Encara que sigui un creixement sostenible, renovable, el problema que tenim és un model que vol créixer per sempre, en un món que té recursos limitats. Llavors, hem de començar a parlar de decréixer.